Gràcies, presidenta, consellera, diputats i diputades. Començo saludant a persones que ens acompanyen en el públic i que són representants del COCARMI, de federacions del COCARMI i d'entitats directament de base que treballen amb persones amb discapacitat, especialment a l'Antonio Guillén, el president, i a tots els que l'acompanyen. Perquè, consellera, avui volem fer una interpel·lació per tractar de tranquil·litzar i per tractar de donar resposta a una situació complicada que estan patint les persones amb discapacitat al nostre país i les entitats que l'estan atenent i les persones amb dependència i les entitats que les atenen. Estem parlant de més de 500.000 de persones que tenen una situació de discapacitat al nostre país. Gairebé més de 300.000 persones són físiques, més de 36.000 visuals, gairebé 30.000 auditius, gairebé 52.000 amb una discapacitat psíquica i més de 105.000 persones amb una malaltia mental. Són persones que tenen especials dificultats per tirar endavant el seu dia a dia. Fins i tot un 25% de les persones amb dependència també presenten algun grau de discapacitat, generalment motriu, al voltant d'un 38% i un 25% mental. I a més també hem de tenir present que el percentatge seria més elevat si totes les persones amb discapacitat reconeguda sol·licitessin el reconeixement de dependència. Aquesta diputada hem estat mirant les notes de premsa, els plans, el pla de govern, les polítiques públiques que el govern de la Generalitat està tirant endavant al voltant de les persones amb discapacitat i li haig de dir que hem trobat molt poca cosa. Ho hem tractat poc aquí en les seves compareixences. Hem vist que en l'eix de la cohesió social del pla de govern apenas surt la nova llei catalana de promoció de l'autonomia personal, que s'està exhaurint la legislatura i que no hem vist. Només hi ha una referència al mercat laboral. I quan mirem el pressupost en el seu departament, la veritat és que ha estat difícil de fer un seguiment de quina inversió ha fet el govern de Convergència i Unió pel que fa a les polítiques de discapacitat, perquè s'ha anat canviant la partida i a hores d'ara és difícil fer aquesta traçabilitat. Hem revisat també la pàgina web i dels plans que hi ha al voltant de les polítiques en persones amb discapacitat. I el que hem trobat, és que no hi ha res que tingui menys de 5 anys que s'estigui tirant endavant. Els plans integrals de persones amb disminució física, el pla d'inserció sociolaboral de persones amb discapacitat, tot això són plans que tenen més de 5 anys de vigència. I aquí està el tema, consellera. Aquesta seria la primera pregunta que ens agradaria traslladar-li. És evident que tots compartim una estratègia que tingui a veure amb aconseguir el màxim nivell d'autonomia i una plena igualtat d'oportunitats per a les persones amb discapacitat i també autonomia per a les persones amb dependència. Estem totalment d'acord i podem fins i tot compartir que té 3 pilars essencials, que serien mesures antidiscriminació que facilitin la igualtat de drets, l'eliminació de barreres que impedeixin el desenvolupament de les seves potencialitats i també la transversalitat de les polítiques. Per això jo vull traslladar-li una bateria de preguntes que té a veure amb si vostè, ara que sembla que s'acaba la legislatura, està satisfeta, està contenta de les accions concretes que ha fet el seu govern amb dotació pressupostària pel que fa a aquest tema en els darrers anys. Places de llars d'infants, a l'escola ordinària, a les escoles d'educació especial, als centres de formació professional, beques, suports suficients per a les persones amb discapacitat i malaltia mental pel que fa a transports, menjador, ajuts a l'estudi, ajuts a material, tot això pel que fa a les polítiques d'educació, en polítiques socials que li afecten directament. Què passa amb els serveis, amb els centres i els serveis de la xarxa de serveis socials, transport adaptat, centres per potenciar l'autonomia personal, serveis de suport a l'autonomia a la pròpia llar, serveis d'assistència personal, de llars amb suport, de club social, de serveis prelaborals, de serveis de tuteles, els coneix tots, però també podem entrar en el capítol d'ocupació. Aquí sabem que els diners invertits en polítiques d'ocupació, en tot el que té a veure amb suport a empreses ordinàries, autònoms i centres especials, tenen estudis de retorn molt important pel que fa als diners invertits. I després, si entrem també en el capítol de les famílies, quines possibilitats han tingut amb les seves polítiques de respir, de suport econòmic, sabent el sobreesforç que estan fent les famílies que tenen una persona amb discapacitat en el seu si, que va entre els 9.500 i els 27.000 euros l'any de sobrecost.
El que sí que tenim són polítiques de copagament que vostè ha aplicat i que malauradament no han estat dialogades amb el sector, i voldria focalitzar la interpel·lació amb les entitats que donen serveis a les persones amb discapacitat i a persones amb dependència. Vostè considera que el seu govern ha fet tot el que podia fer per elles? Nosaltres creiem que hi ha més marge d'acció, que hi ha establiments, pensem que les persones, les entitats que estan atenent a persones amb discapacitat, el gruix de serveis, centres i establiments són d'iniciativa social. Majoritàriament els han fundat famílies i professionals del sector que han vist com se'ls retallava els suports econòmics en un moment on era més necessari que mai prestar aquests serveis. També volem posar a relleu que aquestes entitats són una font de creació d'ocupació important i tenen un paper essencial a la cohesió social i a la millora del país. I clar, fa uns dies el Cocarmi va fer públic el deute que la Generalitat té contret amb les entitats que hi formen part i el quantifiquen en 81 milions. Ni la grossa ni molts maratons, consellera, podrien donar solució a això. Jo crec que més enllà de la concertació de places que està fent el seu departament i que és valorada per aquestes entitats, aquesta interpel·lació el que volem és posar sobre la taula què més podem fer per poder agilitzar i les demandes que estan posant a sobre la taula aquestes entitats. Perquè què és el que ens estan dient aquestes entitats? Que volen saber que vostè els reconegui quin és el deute amb cadascun d'elles i quan podran cobrar. No els està reclamant que cobrin immediatament, els estan dient que volen un pla de pagaments, que volen el reconeixement del deute per com a mínim poder tramitar crèdits i també saber quan podran cobrar, quan hi haurà aquest pla de pagaments. La resposta que se'ls ha donat és que la culpa és de Madrid i sabem que el govern de l'Estat no està fent unes polítiques adequades per a l'atenció a les persones, no serem nosaltres qui defensi el que està fent el Partit Popular, que ha retallat més de 2.200 milions en polítiques socials, però és evident que vostès des del govern de la Generalitat han de ser capaços de donar una resposta a aquestes entitats. Entitats que tenen menys recursos, lleis que venen sense memòries econòmiques i deutes històrics a les entitats i usuaris. Hem fet molts debats al Parlament, hem fet moltes trucades a la conselleria, les entitats en fan cada dia, truquen també a Economia, algunes situacions es solucionen i això també ho hem de posar a sobre de la taula, però moltes d'altres no i moltes entitats directament no estan arribant. Per tant, al final el govern està dificultant la vida de les persones amb discapacitat i les entitats que les atenen. El més lamentable de tot, consellera, és la incertesa. I més d'una vegada ho he dit en aquest faristol, les entitats, les persones que gestionen les entitats, les famílies ens diuen és millor tenir una mala notícia a una sorpresa, perquè les sorpreses sempre són negatives i saber que no cobraràs quan falten 3 dies doncs és molt difícil de tenir cap marge de maniobra. El mateix Cocarmi està dient que està havent una reducció de serveis. Nosaltres tenim aquesta percepció, però quan ho diuen les entitats que tenen el col·lectiu ens preocupa més. Reducció de serveis, pèrdua de qualitat, la paralització d'adjudicació de places en serveis assistencials, augment de llistes d'espera, majors càrregues per a les famílies, limitació de la creació de llocs de treball i al final posar en risc la situació d'aquest col·lectiu. Fem moltes visites, vostè també, consellera, la seguim i veiem que visita entitats i visita a persones en aquesta situació, però ells el que ens estan traslladant és la situació d'ofec, de desesperació i de patiment pels incompliments en els pagaments. Són serveis que estan inclosos a la cartera de serveis, són serveis de responsabilitat pública que els estan fent entitats, en aquest cas associacions, entitats petites i grans, que a mi m'estan certificant que la programació dels pagaments cada cop és més fraccionada i amb més retras. Entitats concretes com l'Associació de Familiars de Malalts Mentals del Barcelonès Nord em donen dades, moltes entitats que traslladem al seu departament i el que volem amb aquesta interpel·lació, consellera, és que ens digui què és el que podem fer, quins són els mecanismes que té el departament per poder fer front a aquests pagaments i per poder allò que s'ha dit que es pagaria, efectivament tirar-lo endavant. Per respondre té la paraula l'honorable senyora Neus Munté, consellera de Benestar Social i Família. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades, president del Cocarmi i altres persones que l'acompanyen. Senyora diputada,
En aquesta interpel·lació el primer que he de dir-li, crec que n'hem parlat sovint i allò que a vostè li traslladen les entitats, com es pot imaginar, ens ho traslladen també directament a mi mateixa, amb altres consellers, el propi president del govern, que ens ho traslladen directament i en diferents ocasions. I és clar que coneixem les seves dificultats i el seu ofec i el seu patiment, el de les entitats, el de les famílies, també el de les persones usuàries d'aquests serveis dels que ara parlàvem. Jo li he de dir que tant les persones en situació de dependència o discapacitat i per descomptat les entitats que hi treballen són tingudes en compte i són prioritzades per aquest govern, tant pel que fa a les decisions i a l'obra de govern com des d'un punt de vista pressupostari. De fet, el pressupost del govern, ara parlo del conjunt del govern, presenta un compromís inequívoc amb el sosteniment de les principals estructures de l'estat del benestar i la protecció social, aquest més del 71% de percentatge que s'adreça directament a inversió social. Però si parlem més estrictament del Departament de Benestar Social i Família, és també més del 70% el que s'adreça concretament a l'autonomia personal i a les persones amb discapacitat. Patim un dèficit crònic genèric, però també quan parlem de l'àmbit de la dependència i de l'atenció a les persones amb discapacitat. Això no és nou, com tampoc és nou parlar de l'esforç i del sobreesforç. Vostè ha parlat que fan les famílies, jo hi estic plenament d'acord, però també l'esforç i el sobreesforç que fa el món local i que fa el govern de la Generalitat en aquest sentit. I d'això fa molts anys. Avui els mitjans de comunicació, tots ells publiquen les dades d'un estudi del BBA a Madrid que assenyala el sistema de finançament autonòmic com el responsable de la manca d'igualtat d'oportunitats dels ciutadans dins l'estat espanyol per tot allò que fa referència als eixos principals de l'estat del benestar, entre els quals sanitat, educació i també serveis socials. Vostè, de passada, ha fet referència a la situació, la suma molt lesiva que representa també per aquest govern la infrafinançació de la llei de la dependència, però també jo hi afegeixo la responsabilització de les obligacions financeres per part de l'Estat, perquè, per donar algunes xifres que crec que parlen per si soles, vostè sap que l'any 2011 va desaparèixer un dels dos nivells de finançament, el nivell acordat. Aquesta retallada només per Catalunya va suposar 48 milions d'euros anuals, per tant, en els darrers 3 anys, 144 milions d'euros menys. No només això, continuem, suma i sigue. L'any 2012 es va reduir amb un 13% l'altre nivell de finançament, el nivell mínim garantit, i això ha suposat 95,8 milions d'euros menys per Catalunya en els darrers 3 anys. Si sumem les dues xifres, estaríem parlant del voltant de 240 milions menys en aquests darrers 3 anys, i això ens situa com la segona comunitat autònoma per darrere d'Andalusia, Andalusia és la primera, més perjudicada per aquesta desinversió, per aquesta retirada estatal. Aquest sobreesforç, insisteixo que el podem medir de moltes i moltes maneres. Un que ens implica a tots els grups que han passat per responsabilitats de govern en aquest país. Diríem que el govern de la Generalitat des de l'any 2007 ha destinat a l'atenció a la dependència i persones amb discapacitat un total de 7.796 milions d'euros, mentre que l'Estat, tot aquest període des del 2007 fins ara, només n'ha aportat 1.708 milions d'euros. Per tant, aquí és on es situa clarament aquest percentatge del 82%, i que ens mostra també com des de l'esperit inicial de la llei d'una cooperació interadministrativa, que era un dels principis de la llei, d'una llei ambiciosa, com va ser la llei de la dependència, hem passat amb un principi de trencament de la lleialtat. Deslleialtat, com li deia, amb les comunitats autònomes, amb el món local i també amb els usuaris. Davant d'això, les entitats certament ens demanen moltes coses. És veritat, ens demanen conèixer amb la màxima previsió possible qualsevol problemàtica relacionada amb els pagaments, cosa que crec que estem fent d'aquesta manera, però també ens demanen una denúncia conjunta, un front comú davant de l'Estat. Això és el que ens demanen les entitats, i efectivament resoldre problemes, no ser utilitzades políticament. I soc molt conscient de les paraules que utilitzo i suposo que vostè també sap per què les faig servir. En tot cas, en aquesta línia de fer front comú, en aquesta línia de resoldre els conflictes i de minimitzar l'impacte que aquesta situació ens ocasiona com a govern
i evidentment té conseqüències sobre les pròpies entitats. Aquí, com es pot imaginar, sempre ens hi trobarem. Vostè també mencionava que a partir de la recerca a la pàgina web o del que hem anat explicant en el Parlament considera que es fan poques coses en l'àmbit de la discapacitat o que aquestes tenen, crec que ha dit, una antiguitat major a 5 anys. Jo no hi puc estar d'acord i, de fet, com que no ens quedem amb la queixa i amb la denúncia, cosa que hem de continuar fent, sinó que continuem treballant, voldria mencionar-li alguna de les accions que estem realitzant. Des de molts àmbits, algunes són qualitatives, altres crec que tenen o tindran un impacte immediat important. Des d'un treball conjunt amb la Universitat de Barcelona i el Parc Sanitari Pere Virgili per introduir un nou instrument de valoració de la dependència i de la discapacitat. Podríem parlar també de la implementació de la xarxa dels equips interdisciplinars, també la valoració de la discapacitat, amb les accions de millora adreçades a aquests mateixos equips, una enquesta que hem realitzat aquest any 2014 a les persones que han sol·licitat el reconeixement del grau de dependència i discapacitat, que es valoren per primera vegada, la formació i els serveis de Respir, que sí que continuem desenvolupant per adreçar-nos a les persones cuidadores no professionals. Aquest any 2015, 110 accions formatives previstes, per les quals hi passaran 2.700 persones. Disposem també d'un nou circuit d'accés i priorització als recursos d'atenció diürna pels nois i noies que provenen d'escoles d'educació especial, que també era un requeriment, una demanda del sector. I tenim prevista la creació del voltant de 700 noves places en l'àmbit dels serveis socials especialitzats. Això aquest any 2015. Miri, amb això sí que estic satisfeta, després li respondré més en global sobre el grau de satisfacció o no, però en tot cas sí que estic satisfeta que com a conseqüència dels acords en els pressupostos d'enguany i d'una partida pressupostària del voltant de 4 milions d'euros, arrel dels acords amb el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, estem en disposició de tirar endavant creació, insisteixo, de noves places que beneficiaran tant a les persones amb discapacitat com a les persones amb problemàtica social derivada de malaltia mental, vostè també hi feia referència en aquest sector, i també, en aquest cas, a persones amb VIH-Sida. Evidentment, posant l'accent en l'equilibri territorial, amb les diferències existents entre els diversos sectors, però en tot cas, a nivell de percentatges, ja li avanço que parlaríem d'un 36% d'aquest conjunt de places que seran per persones amb discapacitat, 42% per malaltia mental, 22% per VIH-Sida. Estem també treballant, això ja fa alguns mesos, però ho estem intensificant, com vostè sap, amb el canvi del sistema de finançament dels serveis per passar-los de la subvenció al concert, a la concertació de places, precisament per una major seguretat jurídica de les pròpies entitats, però també perquè tinguin més garanties, més seguretat jurídica en els seus pagaments, amb els pagaments, atès que la subvenció és una figura molt més atacable, molt més feble, ho sabem, que no pas el concert. I això avança a molt bon ritme en l'àmbit de la salut mental, estem pràcticament al 90% de la concertació i amb el que resta de 2015 consolidarem el 10% restant i amb l'àmbit de la discapacitat hem superat ja el 30% i estem també avançant. Hem pogut publicar les convocatòries d'aquest any 2015, tant del programa d'ajuts tècnics, el PUA, com el suport a l'autonomia a la pròpia llar. L'any 2014, en el cas del PUA, es van beneficiar 2.500 persones amb discapacitat. Pel que fa al programa d'autonomia, de suport a l'autonomia a la pròpia llar, van ser 225. Li parlo amb dades de l'any 2014. I per descomptat que tenim diverses, i segur que vostè n'és coneixedora, taules i marcs de diàleg i de treball estable amb el sector de la discapacitat, precisament en àmbits com el copagament, aquest que vostè hi feia referència i que deia que hem introduït sense consulta prèvia, sense parlar-ho amb ningú, de la mateixa manera que seguim de prop el debat relatiu a la ILP que es presentarà en el Congrés de Diputats en relativa a la modificació del sistema de copagament previst a la llei de la dependència. També un àmbit de treball i de diàleg amb el sector sobre els diners de butxaca, havent ja modificat una primera vessant d'aquest diner de butxaca, com vostè sap, però disposats a continuar parlant i a veure com podem acordar el concepte de diner de butxaca. La nova ordre de copagament, que en alguns aspectes va ser molt qüestionada i amb la que vostè en alguna ocasió també s'hi ha referit, ha de saber que va modificar en positiu el percentatge de diners de butxaca, per exemple, pel que fa a les persones amb discapacitat intel·lectual amb un servei de llar residència, passant del 40 al 50%, també a les persones en llar residència amb
malaltia mental del 40 al 50% i també a les persones que estan en llars amb suport del 70 o el 75%. Per tant, no tot han estat retallades, com vostè esmenta, sinó que hi va haver una modificació en positiu, crec que no prou important, i com que no ens quedem aquí perquè estem disposats a parlar-ne i a escatir amb el sector quins són els conceptes de diner de butxaca, en funció de les nostres disponibilitats, a parlar-ne per continuar avançant. En el segon torn, perquè se m'ha acabat el temps, parlaré i reflexionarem plegats sobre les dificultats per fer els pagaments puntuals, que no impagaments, els pagaments puntuals com voldríem, com vol segur qualsevol govern a les seves entitats, als seus proveïdors, especialment aquelles entitats de l'àmbit social com les que avui aquí en aquesta interpel·lació estem tractant. Per la rèplica té la paraula la il·lustre senyora Eva Granados. Gràcies, presidenta. Consellera, si fem la interpel·lació és per posar de relleu el que falta per fer. Clar que fa coses el govern, més faltaria. El que passa és que sembla que tot el que no es fa és per culpa de Madrid, i jo crec que quan tenim competències exclusives en polítiques socials, crec que també una mica d'autocrítica no aniria malament. I nosaltres el que fem és fer propostes, i propostes que estan traslladant les entitats socials, però també propostes que fem des del grup parlamentari socialista. I sap què passa? Que se n'han fet votacions aquí al Parlament d'aquests temes. Les tenia per aquí. El 7 de maig del 2014, fa gairebé un any, es va aprovar una moció socialista aquí en aquest ple on deia que hi hauria una programació territorial de recursos d'atenció social especialitzada. No la tenim, consellera. També hi havia en aquella moció el reconeixement del deute, fa un any, i no hi és, consellera. El 2 de desembre de l'any passat, del 2014, també es va aprovar una resolució socialista on es deia que hi hauria un pla de pagaments en aquestes entitats. I han passat 5 mesos i molts endarreriments. Consellera, el que li estem dient és, hem fet el debat, visualitzem on tenim els problemes, d'aquest tema n'hem parlat fa anys, perquè llueve sobre mojado en això dels impagaments o de les dilacions en els pagaments, digue-li com vulgui, però de pagaments o de deute no reconegut també en tenim uns quants. I el que també m'agradaria saber és si tots els vistiplaus vostè els posarà en un paper que són diners que deu a les entitats i que moltes tenen por de no arribar-los a cobrar mai. Si ara quan torna aquí al faristol davant del micro ens pot dir que farà aquest reconeixement de tots els vistiplaus, si ens pot dir que hi farà un document personalitzat per cada entitat reconeixent el deute que l'administració de la Generalitat té contret amb cada entitat, jo crec que sortirem tots molt més tranquils. Els imports que tenen retingut de les subvencions, algunes des del 2010 i que no es paga perquè estan pendents de revisar per part de l'administració, o tot el que són les regularitzacions, ja li deia, dels vistiplaus, que quan són al revés sí que van ràpid traient aquests diners, però quan són de més, aquests no estan a sobre de la taula. D'això estem parlant, consellera, i nosaltres creiem que des del govern de la Generalitat, amb una miqueta més de voluntat política, som conscients de les tensions de tresoreria, som conscients del model de finançament, som conscients de moltes de les situacions que estan passant al nostre país, però a part de constatar lo malament que està tot, hem de veure si cada marge que té cadascú de nosaltres l'estem esgotant. I nosaltres creiem que el govern, el Departament de Benestar Social i Família i el Departament d'Economia encara tenen marge de millora perquè les entitats que tenen a persones amb discapacitat i amb dependència puguin viure amb menys desesperació. Perquè aquesta és la sensació que tinc i és la sensació que a mi m'estan traslladant. Perquè si el Departament d'Economia, no, en aquest cas el Departament d'Empresa i Ocupació a través de l'Institut Català de Finances té una línia oberta on es garanteix el 40% de l'import que es demana, per què el Departament de Benestar Social i Família no té aquesta línia en l'Institut Català de Finances? Per què no posa part dels seus recursos dins de l'Institut Català de Finances i en el capítol de circulant podem eixugar el deute que té contret amb aquestes entitats? Jo crec que seria una possible solució. A la moció que li presentarem en el proper ple tractarem de traslladar que hi hagi un servei d'assessorament personalitzat a aquestes entitats que vostè té el deute pendent amb elles, que pugui traslladar-vos a cadascuna d'aquestes entitats i els hi pugui dir
els diners que els hi deu i l'assessorament personalitzat perquè hi pugui haver aquest crèdit que els hi permeti tirar endavant, perquè al final és un 25% del dia a dia d'aquestes entitats que està compromès, que està dificultat, i entenem que amb voluntat política, consellera, sent conscients de la dificultat de la tresoreria de la Generalitat, podríem tirar endavant. Vostè també ha comentat, ha donat xifres de la dependència, no tinc temps, apenas em queden 40 segons, però és que les dades que donava, al final, en resum, és que al nostre país hi ha 13.171 persones menys en el sistema d'atenció a la dependència en el darrer any. Tenim una evolució negativa en tots els ordres en l'últim exercici. Hi ha menys persones i s'està atenent a menys persones. Aquesta és la situació. Podem dir que posem més diners, però al final la realitat ens està dient que s'estan perdent persones ateses per les polítiques socials per part del govern de Convergència i Unió. Gràcies.